Bé, jo voldria començar fent agraïments, en primer lloc als treballadors de la casa, que des del primer moment s'han mostrat, ens han recolzat moltíssim i s'han mostrat amb moltes ganes de treballar. Cal dir que sense ells l'Ajuntament no podria funcionar. Els polítics són polítics, però sense els treballadors i les treballadores aquest Ajuntament no funcionaria, no podria funcionar mai. I per tant els hem d'agrair el seu treball i el seu esforç i esperar que se sentin còmodes treballant amb el nou equip de govern, i crec que així serà. Vull agrair també als regidors sortints la seva mà estesa per voler fer el traspàs de carteres. Han estat molt amables i segur que ens podran donar un cop de mà al començar aquest nou mandat. Vull agrair també als regidors de l'oposició que es queden el seu to i les seves ganes de fer una oposició constructiva. Vull explicar també que volem tenir un ajuntament transparent, un ajuntament amb parets de vidre, on el ciutadà sàpiga en tot moment què fa i com ho fa, on sàpiga en tot moment amb què gastem els diners, per què ho fem i com ho fem. Vull també fer una crida a la transparència i on els grups de l'oposició també puguin participar de les polítiques que fa l'equip de govern, que no es trobin les coses mastegades en el ple, sinó que puguin ser partíceps, puguin aportar, puguin fer propostes, puguem debatre i tots junts segurament arribarem a conclusions millors. Quatre ojos ven más que dos, no? Volem remarcar també que volem governar per tots i totes les setmanatenques, però volem fer una menció especial a aquells que ho passen realment malament, aquells que estan colpejats per la crisi, aquells que necessiten d'uns serveis socials que responguin, aquells que necessiten ajuda d'aquest Ajuntament. Aquest serà, sens dubte, el seu govern. Vull fer una menció especial també a la que ha estat la meva companya a l'oposició durant aquests 4 anys, la Maria Àngels. N'he après moltes coses. Desitjo continuar a aprendre-les. Ha sigut un plaer estar al seu costat i crec que si els regidors, tots els regidors que estem aquí, tenim la meitat de les ganes de treballar que té la Maria Àngels i posem la meitat de l'ímpetu i de l'interès que hi ha posat ella, aquest Ajuntament anirà com la seda, sens dubte. Vull també deixar clar que hem pres nota de les peticions dels diferents grups. Hi ha hagut una qüestió que nombrava amb una companya de les nostres llistes. Vull manifestar que nosaltres n'estem molt orgullosos de que els treballadors i les treballadores i els sindicats tinguin dret a denunciar allò que creuen que no està ben fet. I molt orgullosos també que els polítics o les persones tinguin dret també a defensar-se. Són drets que mai s'han de perdre i són drets que s'han de respectar. I per acabar, tenia més coses però estic bastant nerviós. Vull fer una menció especial, i això ja és una qüestió personal, als meus padrins, a l'Escuer i la Constanza. Que van patir l'Holocaust nazi i van deixar la pell per lluitar per una democràcia que ara tots disfrutem. Una democràcia que sabem que està a mitges, que és molt millorable,
Però és gràcies a ells i a elles, a aquestes persones, que moltes d'elles hi van deixar la vida, que nosaltres estem avui aquí, que nosaltres hem pogut anar a votar i que nosaltres podem constituir un ajuntament. Gràcies a ells, a totes aquelles persones que van perdre la vida i van lluitar pels nostres drets. Moltes gràcies, Joan. Moltes gràcies, Constanza.